Anem camí de 8:45 del matí. Senyor Tremosa, bon dia, benvingut. Molt bon dia, moltes gràcies per convidar-me. És que toca, eh? Doncs bueno, contents també que toqui, no? Toca. Efectivament, és la setmana, segurament. Vostè deia que ja està una mica cansat. Bueno, perquè hem acabat el Parlament Europeu per Setmana Santa i tota la precampanya s'ha solapat amb l'activitat parlamentària aprovant coses com la Unió Bancària, que és importantíssim. Per tant, bueno, anem carregats, no? Ahir vostès van rebre el suport del candidat del Partit Liberal a presidir la Comissió Europea, el senyor Guy Verhofstadt. Van estar a Barcelona, van ser a Vic, i després, a més, el vam entrevistar al Telenotícies Vespre d'aquesta casa. Li poso un tros del que va dir ahir el senyor Verhofstadt. And a dialogue naturally has to be based on what the opinion is of the citizens here. But that is a positive way to solve this for the future, and not a negative way. We don't need a European Union who is telling to the Spanish people and to the Catalans what they cannot do, and who is creating fear under the population in Catalonia. La pregunta que li va fer el Toni Cruanyes, senyor Tremosa, era molt clara. El seu partit dona suport a fer una consulta a Catalunya. Vostè hagués agraït una resposta també una mica més clara? Home, va ser molt clara la resposta. Sí? A la tarda, quan vam tenir l'acte amb el president Mas, va dir molt clarament que cal tenir en compte i respectar l'opinió dels catalans. El senyor Verhofstadt hagués no pogut venir en campanya electoral a Catalunya, perquè el reclamen de tota Europa. El senyor Verhofstadt hagués pogut no dir res. Va venir explícitament a Barcelona, va anar a Vic, ens vam fer una selfie amb l'alcalde de Vic. L'he vist, l'he vist. L'alcalde de Vic, li recordo que és el president dels municipis per la independència. Per tant, i a més a més... Sí, però la senyora Rosa Díez va presentar-hi un llibre al Fred Bosch, diguéssim que ara no serà un tema de fotos, aquest. Tenim durant aquest últim any i mig, president del Partit Liberal Europeu, president de la Internacional Liberal, molts diputats que han donat suport, que han fet costat al president Mas, perquè, miri, li recordo una cosa, el silenci d'Europa és el gran fracàs espanyol, de la diplomàcia espanyola, que està dient a tothom que el Mas se l'ha de tractar com fa Rajoy, és a dir, que ningú li doni visita, ni el rebi, ni el vingui a veure. I això és així. Per tant, hem de posar molt en valor que Europa està dient, bueno, els catalans han omplert els carrers el 2012 i el 2013, van votar el 25 de novembre en massa, 70% de participació del cens, amb 2/3 per fer una consulta, més una part del PSC, que sí o sí la vol fer. Ara veurem si això continua així. Per tant, a Europa també estan dient, bueno, veurem els catalans si allò va ser flor d'estiu o bé si és realment intens. Però, clar, jo penso que hem de valorar moltíssim que cap govern europeu estigui fent el discurs de Rajoy. Us expulsarem per sempre, us baterem per sempre, la ruïna serà total. Al contrari, gestos com el Verhofstadt venint ahir aquí, o com el primer ministre d'Holanda, Mark Rutte, rebent fa 3 setmanes el president Mas, que es va fer una fotografia amb ell i li va posar la mà per l'espatlla, aquell llenguatge verbal i no verbal és directe contra l'immobilisme espanyol i Europa està començant a dir coses a l'estat espanyol de que tard o d'hora els catalans, com va dir ahir Verhofstadt, acabaran votant d'una manera o altra. Per tant, que l'opinió dels catalans, si segueix sent tan contundent, pesarà. Efectivament, va fer aquesta apreciació, que acabaran votant d'una manera o una altra. És que és molt bo, això. Què va interpretar vostè? És a dir, estava parlant que potser a Europa li convindrien també unes eleccions, que la voluntat dels catalans estigués expressada a través d'unes eleccions i no d'una consulta? És a dir, a Europa, almenys el nostre grup liberal-demòcrata, que és el tercer de la cambra amb 88 diputats, saben perfectament i entenen perfectament que el president Mas convocarà un referèndum pel 9 de novembre. El govern espanyol pot vetar aquest referèndum. Llavors, els partits catalans decidiran què fan. No serà el president Mas, no serà Convergència i Unió, seran tots els partits catalans que han signat. Decidiran quina resposta donen amb això. Es parla que es puguin avançar les eleccions catalanes o no, però en qualsevol cas, aquelles eleccions catalanes seran un de facto referèndum, que diuen els diaris més importants del món. Per tant, tard o d'hora acabarem votant. Li seria més fàcil a Europa posar-se al costat del que decideixi els ciutadans de Catalunya a través del resultat d'unes eleccions que no a través de la convocatòria d'una consulta que a hores d'ara encara no sabem com es convocarà? No, es convocarà pel 9 de novembre. No sabem si el govern espanyol la vetarà. Sí, però miri, Europa està esperant el referèndum escocès i a Escòcia respectaran el resultat. Sí, però Escòcia està acordat i pactat. Sí, però a Escòcia el referèndum escocès és menys legítim que el català, i ara explicaré per què.
A Catalunya van votar el 2012... Tenen un acord per fer-lo. Sí, però... Més legitimitat que aquesta, no? No, això és legalitat, no legitimitat. A Catalunya va votar un 70% dels catalans el 2012. I el mandat que té el Parlament de Catalunya i el govern català pel referèndum té 3,6 milions de vots a urna. Més 100.000 catalans a l'exterior que no van poder votar per les ambaixades espanyoles, per culpa de les ambaixades espanyoles. A Escòcia només va votar el 51% del cens. A Catalunya tenim 2/3 a favor de la consulta en el Parlament, més una part del PSC, que sí o sí vol fer la consulta. A Escòcia només hi ha un 53% dels diputats que vulguin un referèndum. És més, a Escòcia hi ha un sistema electoral de doble llista de vot. Vot a un partit i vot a comarques. El Scottish National Party té una prima electoral només amb un 44% del vot, té un 53% dels diputats. Per tant, ni en vots absoluts no hi ha una majoria d'escocesos pel referèndum. Has sentit algun partit britànic o Cameron o algun govern europeu dient que justeta la majoria parlamentària, que primeta la participació no teniu legitimitat? Doncs a Catalunya, que és molt més alta, els partits espanyols diuen no teniu legitimitat. I a Europa això, els números pesen. El Financial Times, el dia després de les eleccions catalanes, feia una portada totalment diferent dels diaris de Madrid. Els partits catalans per independència guanyen un mandat radical pel referèndum. I a Europa són demòcrates. I respectaran Escòcia com no han de respectar el de Catalunya. I la legitimitat comptarà, doncs, a Europa? Home, però és a dir... Ho dic perquè el ciutadà penso que potser pot tenir la sensació que hi ha una mena de competició dels líders dels partits per aconseguir que suports internacionals, cadascú el que li convé, òbviament, i que això al final no faci perdre una mica de credibilitat. Que si ens hem de fixar en els gestos de que algú li posa la mà per l'espatlla, potser estem en una competició una mica absurda. No hi ha cap competició. Aquí tot suma. Que vingui la candidata dels Verds, Ska Keller, i digui que s'ha de votar, fantàstic. Que vinguin els liberals demòcrates, diguin s'ha de votar, fantàstic. Vindrà el Martin Schulz. Esperem també que la família socialdemòcrata doni també un senyal en aquest sentit. Doncs ja són majoria. Només hi ha el Partit Popular Espanyol pressionant el senyor Juncker, que ja ha estat de retirada de la vida política activa. I si no, ja veurem com acabarà, si serà president del Consell o Comissió. Vostè creu que el senyor Schulz pot arribar a defensar-ho en un míting al costat del senyor Rubalcaba? Ha fet declaracions a favor de l'ús del català en plenari al Parlament Europeu, cosa que no ha fet cap govern espanyol, ni cap partit espanyol, ni cap socialista espanyol. Per tant, va molt més enllà. Per tant, ja veurem. Però el que és important és que, per exemple, podem tenir una imatge fantàstica el 19 de setembre, el dia després del referèndum escocès, que si guanya el sí, com sembla que pot passar, ens podem trobar que surti Cameron el dia següent i digui obro negociacions amb el govern escocès per fer un repartiment d'actius i passius. I que surti algú de la nova Comissió Europea i digui com que la lògica de la Unió Europea sempre ha estat integradora, si Escòcia vol continuar a la Unió Europea, els convidem a negociar per ampliar interiorment la Unió i a que segueixin a dins. Llavors el discurs de la por, dels vetos eterns, de les expulsions per sempre, de les ruïnes dantesques que fan PP i PSOE, caurà com un castell de cartes. Per tant, ens podem trobar a 2 mesos de la consulta amb un canvi total de quadre i de decorat. I això, els catalans, si volem votar el 9 de novembre, no hauríem de desaprofitar aquest 25 de maig per tornar a donar un senyal molt contundent de participació i de gran resultat dels partits pro consulta, perquè això recordi que estem en procés de transició nacional i que volem ser un país normal com tots els altres. Vostè ha dit en alguna ocasió en aquesta campanya que si participem menys que la mitjana en aquestes eleccions és que anem molt despistats. El repte és gros, senyor Tremosa, perquè partim d'una participació molt baixa. És que, miri, hi ha un article d'Antoni Puigverd a La Vanguardia publicat fa un any, boníssim, que diu ben clarament qui no vol més construcció europea? Qui no vol que avanci més la construcció europea? Les grans capitals dels països centralistes del sud. Per exemple, les elits extractives que controlen els aparells centralitzats i centralistes d'estat. I aquí hi ha Madrid. La Unió Bancària li pren al Banc d'Espanya tota la supervisió financera. Els corredors ferroviaris, quan Europa li diu al Madrid fora el corredor central, comença pel corredor mediterrani, li està traient decisió. Sí, però els catalans van votar per sota de la mitjana a les últimes eleccions. Sí, precisament per això, per tenir més Europa que proveeix polítiques públiques molt més eficaces i eficients que a Madrid, els catalans anem molt despistats si aquestes eleccions europees diem ni pels temes europeus m'interessen, perquè ja hi ha moltes coses del dia a dia, que Europa legisla millor que l'estat espanyol. Nosaltres que encara no tenim estat, que estem en un estat ineficient i incompetent en molts àmbits, hauríem de demandar molt més que els europeus millor política pública. Per exemple, el Parlament Europeu ha eliminat el roaming
que és la tarifa extraordinària que pagues quan vas d'un país a un altre i et connectes a internet. Això després de 10 anys de lluita contra els lobbies telefònics europeus. Per exemple, el Parlament Europeu ha eliminat pràcticament a zero les comissions que la gran banca cobra al petit comerç per pagament de targeta de crèdit. Per exemple, la Unió Europea, després de molts anys, va eliminar els monopolis d'Iberia a Espanya, d'Air France a França i de les diferents companyies nacionals que per anar de Barcelona a Londres o a París et cobraven uns preus desorbitants fa 20 anys. I avui en dia podem volar de Barcelona a Londres des de 30 a 40 euros. Tot això ho ha fet Europa. I com s'explica vostè, senyor Tremosa, que a més té l'experiència d'aquesta última legislatura, que malgrat efectivament la incidència de la nostra vida quotidiana del que es decideix al Parlament Europeu hi hagi aquesta llunyania? Perquè no hi ha interès. És a dir, què fan a Madrid? La burocràcia de Brussel·les. Perdoni, a Brussel·les la Comissió Europea té 25.000 funcionaris. No, però no em parli de Madrid, parli'm d'aquí, perquè tampoc hi hem participat aquí. Aquí no tenim cap poder regulatori, ni tenim ministeris, ni tenim recaptació d'impostos. És a dir, aquí convé que no hi hagi més a Europa. Aquí convé? Doncs, per exemple, què vol dir la Unió Energètica Europea? Perquè no tenir una Unió Energètica Europea vol dir que Espanya paga la tarifa més alta d'electricitat d'Europa. Si tinguéssim un mercat com als Estats Units, on hi haguessin grans companyies europees, pagaríem una energia molt més barata. Aquí convé, per exemple, que la unió bancària no s'hagi pogut fer fins ara. Quan una pime catalana no troba un crèdit a un tipus d'interès raonable, no pot anar a França a buscar un crèdit amb un banc que sigui més barat. Per tant, estan fragmentats mercats bàsics de la competitivitat. La Unió Ferroviària arrenca ara imposant a Espanya el corredor mediterrani, però fins ara no l'hem tingut. I quin és el cost de no haver tingut fins ara una Unió Ferroviària? Que Espanya s'ha gastat 100.000 milions en alta velocitat, que mai no recuperarà, en trens que no seran mai rendibles ni amortitzables. Per tant, el cost de la nova Europa és molt alt. Ara, els beneficis de la poca Europa que tenim també és molt alt. Tenim l'euro a la butxaca. Imaginem aquesta crisi amb la pesseta, amb els dos governs últims espanyols que hem tingut. Rècords d'atur, rècords de fracàs escolar, justícia incompetent, inseguretat jurídica per les inversions fotovoltaiques, per exemple, tot el que va malament d'Espanya. Quines depreciacions no hauríem tingut de la pesseta, quines inflacions del 20 i del 30% anual no hauríem tingut, i això trenca una societat perquè les rendes baixes no poden protegir-se de la inflació. Per tant, posem en valor la poca Europa que tenim a la butxaca, que ja existeix, demandem més a Europa, i si els catalans diuen ui, això... Ja no parlo pel tema democràtic d'Escòcia, que crea un precedent boníssim dintre de la Unió Europea, en el qual es retrata el centralisme madrileny de PP i PSOE. Pels temes del dia a dia, valorem la poca Europa que ja tenim i que funciona i mirem per on hem de seguir avançant. Però, clar, la Unió Energètica què vol dir? Que les empreses de Madrid de l'energia ja no tindran la paella pel mànec amb els dèficits de tarifa, amb el projecte Castor, que si ara s'ha de tancar, esperem que sí, resulta que el contracte diu que ho assumirà el deute públic espanyol. 1.700 milions d'euros. Això no passa a Europa, està passant a Espanya, perquè no hi ha unió energètica. Per tant, com podem dir, no van a les eleccions europees, no penso votar perquè no m'afecta? Doncs anem molt despistats, i això beneficia l'statu quo de Madrid. Senyor Tremosa, com treballaran els partits partidaris del dret a decidir a Brussel·les a partir després del 25 de maig? El senyor Fisas, que ahir era aquí assegut on és vostè, diu que més que vostè ja no es pot fer res més a Brussel·les per aquest tema, perquè vostè en aquests últims 5 anys s'hi ha dedicat. M'he dedicat a molts temes a Brussel·les. Què faran? Com treballaran de manera conjunta? El senyor Terricabras deia que abans del 9 de novembre volia fer ell ho va definir com un porta a porta. Un porta a porta per convèncer una moció de suport a la consulta a Catalunya a tots els diputats. Creu que aquesta és la manera? No, el referèndum escocès no ha passat pel Parlament Europeu. El Parlament Europeu es parla de la unió bancària, dels corredors ferroviaris, de la reforma de la política agrària comuna que s'ha aprovat, i es parla de la legislació de la Comissió Europea. Ell parlava de buscar suports. Però és que els suports s'han de guanyar a Catalunya, perquè si alguna cosa han de fer mai els catalans és a Catalunya. El Parlament Europeu es va a treballar en les diferents comissions on estàs apuntat en benefici del projecte europeu que beneficia Catalunya. I si algun dia s'ha de pronunciar el Parlament Europeu sobre Catalunya és que el govern espanyol ha tancat totes les portes, però això no ho sabem. No sabem què passarà, però el que hem d'anar al Parlament Europeu. I és més, només treballant i sent molt competent en les comissions és quan després et diuen tu ets el català, vine i explica'ns què passa a Catalunya. Jo, per exemple, he estat tot aquest trimestre fent conferències a think tanks de Brussel·les, però perquè era actiu a la Comissió d'Economia, a la Comissió de Transports, en els debats a plenari més importants. Llavors em deien, mira, aquell és català, ara volem que ens parli de Catalunya, Ramon, vine. Però clar, si tu estàs inactiu en comissions, és que ni tan sols et coneixeran. I quan truquis a la porta, hola, vinc a parlar de no sé què,
qui ets. Per tant, és condició prèvia de ser actiu en comissions i fer una bona feina, llavors sí que ets reconegut com una persona que pot dir alguna cosa. Això és un avís als nous candidats, senyor Tremosa? No. A veure, és que Europa és una cosa molt seriosa. Jo, ara que ha parlat del Terry Cabras, que hi tinc una gran estima, li voldria donar un consell. El que no podem fer és dir que volem un nou estat i després dir que hi volem impagar el deute públic. Perquè la seguretat jurídica és un principi de civilització. I si donem aquest discurs d'esquerra molt antisistema, llavors sí que la gent dirà, home, si precisament comprenem els catalans que vulguin marxar perquè Espanya ha impagat el deute moltes vegades, no respecta la seguretat jurídica, necessitem... Això, si s'ha d'impagar el deute, aquest és un debat europeu que farem després de l'estiu, perquè possiblement el tema grec s'abordarà en aquest sentit, i llavors també d'altres països, però s'haurà de fer tots junts i no dir-ho en campanya electoral d'aquesta manera. Ho porten al programa, de fet. Sí, de fet, els 3 partits de l'antic tripartit a Catalunya porten això, però clar, el que no pot ser és que després la gent a Europa diu aquests són els que en 4 anys van triplicar el deute de la Generalitat. Del 2006 al 2010 van triplicar el deute de la Generalitat i van fer les eleccions a finals del 2010 per deixar 8.000 milions de dèficit prorrogat pel 2011. Per tant, el deute va passar de 14.000 a 45.000 milions, amb tota la càrrega d'interessos que això suposa. I ara aquests volen impagar el deute. Aquests volen impagar el deute. Llavors, no podem donar aquest missatge. Si volem un nou estat és per fer les coses millor que les que ho està fent l'estat espanyol. Llavors no es pot anar amb un missatge de volem impagar el deute, perquè aquest és un debat europeu, s'ha de ser molt curós amb aquest llenguatge i si realment volem que fora ens reconeguin, home, els catalans volen ser un país normal, doncs els països normals no impaguen el deute, perquè Argentina el va impagar el 2002, i com està Argentina? Està millor? Grècia ja ha impagat el deute fa un parell d'anys, que ja ha impagat una part, i no està pas millor. Per tant, com deia Keynes, si impagues el deute, arruïnes moralment una societat, perquè si l'Estat a mi no em torna els diners del deute públic, jo per què he de pagar la factura amb un mecànic o amb un pintor? I et pagaré que ara no em va bé. I trenques la confiança. Ara, m'agradaria que no marxés sense preguntar-li justament sobre les mesures que s'han pres per gestionar aquesta crisi des de la Unió, no des del Parlament estrictament, però sí des de la Unió. Ara que estava parlant d'Esquerra, el líder d'Esquerra, Oriol Junqueras, fa uns dies va desitjar els millors resultats possibles a tots els partits. I jo també els hi desitjo. Sí? A vostè li faria nosa una victòria d'Esquerra en aquestes eleccions? No, a veure, això no és una decisió que m'agradi, no, això ho decidiran els catalans. Jo li pregunto si a vostè li faria nosa. En el context que estem, home, jo si em presento per Convergència m'agradaria guanyar, i això tothom és lògic, no? Ara, posats a quedar segon, és obvi que prefereixo que guanyi Esquerra que no un altre partit, com el 2009 que va guanyar el PSC, amb tot el respecte pel PSC, i bé, però a veure, en el context en el qual estem, serem examinats per la participació en primer lloc. Perquè si votem menys que la mitjana espanyola o tornem a votar molt poc com el 2009, diran mira, aquest procés català és antieuropeu, és euroescèptic, està en contra d'Europa, vol impagar el deute... Això PP i PSOE ho diran a Brussel·les, ja ho estan dient ara, no? Per tant, per això necessitem votar massivament. I, òbviament, clar, també, si Convergència queda segona, doncs també el PP i PSOE ja ho estan dient ara. Va quedar segundo, ja no té lideratge, ja no pot anar a veure primers ministres perquè ni tan sols té el lideratge del seu país. Això ja ho estan dient ara. Per tant, jo quan defensàvem una llista única i Convergència es va quedar sola fins al final, era per evitar aquest tipus de lectures, perquè hi ha hagut guerra bruta contra el president de Catalunya i per protegir el seu paper institucional i de lideratge conjunt que estem fent diferents partits d'aquest procés. Ara, al final, no va haver-hi, el senyor Oriol Junqueras va veure per TV3 dient no hi ha llista única, i me'n vaig assabentar per la televisió. Llavors, home, bueno, d'acord, jo acceptaré, òbviament, el que el poble de Catalunya digui, i si surto escollit diputat estaré molt content, perquè voldrà dir que poc o molt la feina que he fet aquests 5 anys serà reconeguda. Però serem examinats en clau de participació i també en clau dels partits que van anar, es van fer la fotografia per la data i la pregunta. Llavors, si hi ha una gran victòria d'aquest bloc, ho celebraré claríssimament. I desitjo el millor resultat. Per exemple, m'encantaria que Iniciativa quedés tercera força, perquè he treballat molt bé amb el Raül Romeva i l'Ernest Urtasun ha treballat amb ell a Brussel·les i és un... Diu que estan tenint uns debats molt acalorats aquests dies. No, ens explicava. Molt europeus, molt correctes, i en tindrem molts, i a benefici
de la gent que demanda informació i que vol la informació. Si hi ha aquest sorpasso que en diem, aquesta victòria d'Esquerra per davant de Convergència, creu que això hauria de... Una cosa és Brussel·les, una cosa és Europa i l'altra és aquí. Creu que això hauria de canviar alguna cosa en el lideratge del procés? No ho sé, perquè ni ho he estudiat. M'he dedicat al programa electoral i a moltes altres coses. M'agradaria saber si per a vostè la reforma de la Constitució és una proposta amb la qual cal comptar. Li dic perquè fa 2 dies vam sentir el senyor Jáuregui. Mentre no tinguem una proposta concreta de recaptacions d'impostos, de gestió d'aeroports, de ports i trens, tot això són paraules que s'emporta el vent. El senyor Jean-Claude Juncker, quan parlàvem al principi d'aquests suports internacionals, diu que ell opina el mateix que opini Mariano Rajoy sobre aquest tema. Ho va dir-ho fa poc i que està 100% d'acord amb ell. Unió Democràtica, que formen part amb qui vostès es presenten, pot estar en un grup europeu el candidat del qual la presidenta de la Comissió diu això i, per tant, està en contra del dret a decidir? Al Parlament Europeu no hi ha disciplina de vot en els grups. I el PP espanyol s'ha quedat en minoria moltíssimes vegades en plantejaments decimonònics o antieficients. Patent única europea, que Espanya es va quedar sola, es va quedar en minoria en el seu grup i en el plenari. Corredor central del Pirineu Aragonès. També el PP i el PSOE en el seu grup es van quedar sols amb una proposta irrealitzable i anti tota lògica econòmica. Amb els informes de Kosovo, quan la Comissió Europea ha demanat al Parlament veieu bé iniciar converses per fer un acord de comerç de cara a una futura integració, 550 vots a favor del Parlament Europeu, PP i PSOE en contra. Per tant, els grups parlamentaris funcionen de manera molt diferent i per això jo he pogut treballar tant amb l'Oriol Junqueras, amb el Raül Romeva, amb la Maria Badia, perquè en temes de país hem actuat com els danesos. Quan hi ha un problema de país, tots junts. I en aquest sentit, hi ha un compromís que està repetint cada dia en Francesc Gambús en els mítings de que en temes de dret a decidir, de programa electoral, de defensa de Catalunya, anirem sempre junts. Votaran el mateix. Votarem al sempre Congrés, junts. al Parlament... Doncs això és un compromís que assumim jo personalment i el Francesc Gambús també i que vol dir que també ens interessa tenir un diputat en el Partit Popular Europeu, que serà possiblement el més gran de la cambra, dient el contrari que el Partit Popular Europeu, perquè el Partit Popular espanyol allà dintre. Perquè si no hi fóssim, si ara vingués amb nosaltres el grup liberal demòcrata, que podria perfectament, com el PNB està amb nosaltres, queda buit el Partit Popular Europeu. I el Francesc Gambús té cada midi que està dient jo votaré sempre amb el Ramon, amb Convergència, d'acord amb el mandat electoral que tenim en el programa, per tant que tothom estigui tranquil, que ara la consulta és irrenunciable, el 9 de novembre és irrenunciable, i per tant això ho està dient a cada míting. I m'encanta que m'hagis fet aquesta pregunta. Per cert, vostès estrenen tàndem amb el senyor Gambús. Es porten bé? Sí. Bueno, jo analitzaré vots en seu parlamentària. És a dir, la política a Europa no es fa pels diaris, amb declaracions, que si farem una reforma de la Constitució, que si ara no sé què trigarem no sé quan de fer-la. No. La política a Europa es fa amb vots en seu parlamentària. I, per exemple, el PSOE pot fer molta retòrica, però el dia 8 d'abril va votar amb el PP en contra del dret a decidir dels catalans. I el PSC, els diputats del PSC a Madrid, voten en contra dels interessos majoritaris dels catalans amb el PP, UPyD i Ciutadans. I a Catalunya el PSC vota amb Ciutadans i amb UPyD, bueno, UPyD no hi és a Catalunya, i amb el PP en contra del dret a decidir. Per tant, per més que el PSC digui, el que el retrata són els vots en seu parlamentària. UPyD, que per cert, no està clar quin grup, si treu representació, s'acabarà inscrivint. Bueno, veurem, primer que la treguin, després que demanin, amb quin llenguatge, amb aquest discurs antidemòcrata, ja no antiliberal, antidemòcrata, ja veurem on van a parar. Però en tot cas, repeteixo, al no haver-hi disciplina de grup, Ciutadans, si són un diputat o UPyD, estiguin en el grup que estiguin, estaran en el Parlament. Per tant, això treu dramatisme a quin grup s'enquadren, perquè tenim encara una visió soviètica dels grups en què quan tothom vota el mateix botó i qui voti malament no surt a la foto. Si s'ha de triar el president del Parlament Europeu entre Jean-Claude Juncker i Martin Schulz, Ramon Tremosa, qui donarà suport? Bé, l'experiència ens diu que això serà un acord global, on es pactaran entre els grans grups, i això inclou el grup liberal i també el grup verd, els càrrecs de Consell, Parlament i Comissió Europea. Perquè què tindrem en aquest Parlament? Els socialistes van perdre 80 diputats fa 5 anys que no recuperaran, el Partit Popular Europeu del senyor Juncker perdrà 80 diputats en aquestes eleccions, entre els dos faran justet a la majoria absoluta, que estan en mínims històrics, perquè sempre havien tingut 3/4 parts del Parlament. Vostè ja té clar el resultat, eh? No, home, però això ho diuen totes les enquestes. Ui, les enquestes. Bueno, però, home, poc o molt... Sí. Els socialistes van perdre 80 diputats, no els recuperen. I el PP en té ara 300 i passarà a 210, 220, 225, 30... Però, clar, la majoria és molt justeta. Si un dia hi ha neu a Finlàndia i a Suècia
i no arriben els diputats populars, perden votacions. Per tant, aquí farà falta que el tercer gran grup, liberal-demòcrata, i també potser el Verd, pactin, i per tant serà un vot conjunt de molts llocs. Però no serà cap d'aquests dos? No ho sabem, perquè aquí el Tractat de Lisboa vigent diu molt clarament una cosa, i és que és el Consell qui proposa el candidat a la comissió. I pot ser que Merkel i Cameron diguin, com que cap dels dos ha tingut un mandat molt clar perquè han quedat empatats amb diputats, no tenen prou legitimitat i, per tant, agafin el primer ministre de Finlàndia o d'Irlanda o la senyora Lagarde de l'FMI o algú altre. I això no serà un dèficit democràtic? És que ja és un dèficit democràtic, que en el Tractat de Lisboa no digui que ha de ser un diputat el president de la Comissió, però és que la Comissió Europea no és un govern. Els comissaris no són ministres, és més aviat una oficina tècnica. I llavors, clar, no té poders fiscals a la Unió, no recapta cap impost, no defineix res de mercat laboral. Fixis, no tenim una Unió Laboral Europea, Dinamarca té un 4% d'atur i Espanya té un 26% d'atur. Miri quin dèficit de la nova Europa. Senyor Tremosa, gràcies per haver-nos vingut a veure aquest matí. Com diem a tots els candidats que passen aquesta setmana, sort i bona campanya, que encara els queda una setmana. Sort i vots, si pot ser. Gràcies. Que vagi molt bé.